Estic a Alemanya, concretament a la vall del riu Neckar, i avui vos enamorareu, estic ben segur, dels nostres protagonistes, dels valencians al món que viuen a Heidelberg. Té pràcticament la mateixa població que Castelló de la Plana. La Universitat de Heidelberg és la més antiga del país i, clar, s'hi respira un ambient estudiantil inigualable. Ací hi ha un furor per les carabasses. Viurem un campionat per la més pesada de totes, més de 1.000 quilos. Diuen que és el castell en ruïnes més famós del món, amb una bellesa espectacular, és l'emblema de la ciutat. Seid ihr bereit? Preparats? Willkommen in Heidelberg!